Y había una vagada, una de las molas espacial que se deia Rogleta. La Rogleta tenía una gran curiosidad y es pasaba todo el día preguntando sobre qualsevol cosa. ¿De qué están fets els núvols? ¿Per qué mengem amb forquilla y no amb les mans? ¿Com es fabrica una sabata? Però el que més es preguntava a Rogleta era ¿qué vol dir dreixar? Tots els adults responien coses molt estranyes i confuses. ¿Por qué te
He was at the hospital. Un poco.